Mallorca, la gran de les Illes Balears. Ja hem parlat en un altre episodi de l'origen del seu nom, Balears, Mallorques i Menorques, així que avui anirem per feina, perquè la història de Mallorca no és una simple successió de pobles i conquestes, és un veritable tresor mediterrani. Comencem pel principi, els talaiots. Aquestes construccions prehistòriques, que també trobem a Menorca, són el llegat d'una cultura fascinant. Vivien en comunitats fortificades que dominaven l'arquitectura megalítica i, pel que sembla, no eren gens rudimentaris. Avui en dia encara podem visitar llocs com Cap Corb Vell o Son Forners, que ens parlen d'una vida abans que hi haguessin cròniques o cronistes. Després venen els fenicis amb la seva porpra i la seva sal, i més tard els grecs, que segurament hi feien escala. Però qui realment converteix l'illa en un centre estratègic són els cartaginesos, fins que arriben els romans, com sempre, puntuals a la cita amb la història. Amb ells, Mallorca entra a la xarxa imperial. Palmària, l'actual Palma, esdevé ciutat romana. Agricultura, comerç, control marítim i, de pas, una base ideal per vigilar uns pirates balears que es dedicaven al Mediterrani com si fos casa seva. Quan cau Roma, el torn és pels vàndals i bizantins, que s'hi passen una estona. Però qui realment transforma l'illa són els musulmans. A partir del segle X, Mallorca esdevé part de l'Al-Àndalus i entra en un període de gran esplendor. La ciutat de Medina Mallorca, l'actual Palma, es converteix en un nucli urbà actiu, amb agricultura de regadiu, comerç i cultura. El llegat islàmic no és només arquitectònic, és hidràulic, toponímic, agrícola i literari. Fins que arriba Jaume I, l'any 1229, i arriba amb ganes de cristianitzar i repartir terres. La conquesta no va ser una passatjada, setge, espoli, violència i una reorganització completa de la societat. La població musulmana és esclavitzada o expulsada, les terres repartides entre els nobles catalans. Neix la Mallorca feudal, amb el català com a nova llengua, l'església manant i un sistema senyorial que portaria maldecaps durant segles. L'illa s'integra a la Corona d'Aragó i posteriorment es crea el Regne de Mallorca, que tindrà moments d'independència i d'embolics dinàstics. A partir d'aquí, les tensions no afluixen. Al segle XV esclata la revolta dels forans, amb els pagesos alçant-se contra els abusos. I ja t'imagines com acaba la pel·lícula. Malament pels pagesos. Aquest conflicte entre ciutat i camp es repetirà una i altra vegada. I mentre passen els segles, els pirates continuen fent de les seves. Els atacs són constants, sobretot al nord. Encara avui en queden torres de vigilància escampades per la costa, però no tot són històries de por. Alguns d'aquests episodis es transformen en festes populars. A Pollença, cada agost, per exemple, es rememora l'atac del 1550 atribuït al corsari Dragut, amb una espectacular batalla de moros i cristians. I quan dic espectacular vull dir molta suor, molt crit i zero trets. Aquestes celebracions també es fan a Sóller, Alcúdia i altres punts. Però tornem a la cultura. Tot i les crisis i les conquestes, la llengua catalana, la seva variant mallorquina, s'hi manté viva. Tot un exercici de resistència cultural, i el patrimoni no s'acaba aquí. Ramon Llull, monestirs, possessions, danses, gloses improvisades, tot un univers cultural. Amb el segle XIX arriba la revolució industrial, o això diuen, perquè al camp la vida canvia poc. Palma sí que comença a transformar-se, però és al segle XX quan tot fa un gir radical. Amb la Guerra Civil Espanyola, Mallorca queda sota control franquista des dels primers dies del cop d'estat, el juliol del 1936. L'illa no viu els bombardeigs constants que pateixen altres territoris, però sí una repressió duríssima contra els sectors republicans i d'esquerres. Afusellaments, presons, exilis... La por s'instal·la com a norma i el silenci esdevé una estratègia de supervivència que durarà dècades. L'illa queda aïllada, vigilada i marcada per una dictadura que també deixarà empremta en la llengua i la cultura. Però cap repressió pot aturar el que vindrà després, el turisme. Cap als anys 50, Mallorca es converteix en destinació predilecta pel turisme europeu. I amb ell, el desenvolupament econòmic sí, però també la pressió urbanística, la pèrdua de paisatge i l'estacionalitat extrema. El boom turístic converteix l'illa en sinònim de platja, sol i paquets de tot inclòs. I de pas, deixa una que altra postal de ciment a primera línia de mar. L'illa es massifica, els preus pugen i molts residents es veuen expulsats del seu propi territori. La feina es concentra en serveis sovint precaris i el paisatge es veu transformat. Zones que havien estat agrícoles o boscoses passen a ser urbanitzacions o hotels amb noms tan autèntics com Sun Paradise Beach Club. I malgrat tot, la Mallorca real resisteix. Conviu amb la Mallorca de postal, amb la dels guies turístics i les fotos d'Instagram.
Però qui mira amb ulls curiosos encara pot descobrir-ne l'ànima. Les muntanyes de la Serra de Tramuntana, que són patrimoni mundial, amb marges de pedra seca fets amb saviesa ancestral, els mercats de poble, on el mallorquí ressona entre pagesos i padrines, els molins de vent, els foguerons de Sant Antoni, les rondalles del Pare Ginart i tantes altres formes de vida pròpia. Mallorca és una illa amb memòria i això no sempre surt als fullets turístics, però mereix ser explicada i també viscuda, sempre des del respecte, des de les ganes d'aprendre i amb una estima que vagi molt més enllà de la tovallola, les aigües turqueses i el mojito. Fins aquí la història que no sabies. Adéu-siau.